Hola nens i nenes, avui estic aquí per proposar-vos una activitat de matemàtiques. Ja sabeu que a l'escola hem après diferents figures geomètriques. Algunes són planes, que no tenen volum, com per exemple el cercle, i algunes tenen volum, com per exemple un cub. Avui el que us proposo és que feu una volta per casa vostra i mireu bé tot el que teniu al voltant. I intenteu buscar objectes amb totes les figures geomètriques que coneixeu. Us ensenyaré les que jo he trobat. He trobat un CD. Aquest CD de què té forma? Té forma de cercle, no té cap costat i pot rodolar. També he trobat aquest llibre. Aquest llibre té 4 costats i 4 punxes que li dèiem vèrtex. Els seus costats són iguals. És un quadrat. També he trobat una llibreta en forma de rectangle. Sé que és un rectangle perquè també té 4 costats, però en té un i dos de més llargs i un i dos de més curts. El que no he trobat és res en forma de triangle i mira que he buscat. A veure si vosaltres en trobeu i ens podeu enviar la foto. També he trobat figures amb volum. Aquesta espelma, sabeu de què té forma? Té forma de cilindre, té les cares en forma de cercle i pel voltant no hi té costats. Una en forma de cilindre. També he trobat aquest dau. Aquest dau, sabeu de què té forma? Té forma de cub. Les seves cares tenen forma de quadrat, però té volum. I per últim, el que us volia ensenyar és aquesta pilota. Aquesta pilota té forma d'esfera. Ara, doncs això, jo us proposo que per casa vostra feu una volta i intenteu buscar objectes amb totes les formes geomètriques. A veure si en trobeu més que jo. I també, per repassar una miqueta els números, aquells que teniu escales a casa, us proposo que compteu les escales de casa, a veure quantes en teniu. Ja m'explicareu. Ens veiem aviat. Adeu!